Seré famós. Me n'alegro molt de veritat, però seràs feliç? Famós o feliç, gairebé són igual. Però no són el mateix. Bé, doncs si soc famós segur que seré feliç. Això espero, si és aquest el teu somni. Però la felicitat no crec que la trobis en ser famós. Això és impossible. La fama és lèxica, és un tot. Això és Hollywood. Sí, però el món no és Hollywood. Bé, sí, esclar. Cal que me'n vagi a preparar el paper per la pròxima sessió. Cal que hauré de fer de la pel·lícula. Un plaer d'haver parlat amb tu. La pròxima vegada que ens veiem